Nosaltres estem en el PACES, hi ha moltíssimes mesures i una d'elles és saber què estàs emitint, les emissions que se produeixen. Tenim un inventari molt concret de l'Ajuntament, de lo que és l'Ajuntament en el 2015. Ara tenim uno que ens ha portat la Conselleria el 2019 i estem en espera de poder fer el que tocaria ara el 2022. És el mateix les emissions de CO2 que calcular l'empremta de carboni. És exactament el mateix, és un factor de conversió i ja està. El que demana és d'apuntar-se al Ministeri, que té un registre, però el mateix Ministeri te diu que apuntar-se ahí el que te va dir és que pots fer una identificació d'oportunitats de reduccions, però és que això ja ho fem perquè nosaltres en polítiques de mitigació i d'adaptació ja estem intentant fer totes les reduccions factibles per a aquest poble. Te diu que també és interessant per a formar part d'esquemes voluntaris nacionals. Doncs bé, ahí estarà un poquet la comparativa a nivell nacional. No sé si això pot ser més o menys interessant per a nosaltres, però està bé. I millorar la reputació corporativa.